Comencem que obrim aquesta àrea de periodisme internacional, periodisme d'investigació, donant la benvinguda, com sempre, en Rafa Burgos. Rafa, molt bona tarda. Bona tarda. I a la Gabriela Grífol, Gabriela, molt bona tarda. Benvinguts tots dos. Comencem per... volíem posar sobre la taula un conflicte que sorgeix de cop i volta, potser pels que no estan molt avasats, que a Etiòpia, al Tigray, a la zona del Tigray, perquè és que a més estem parlant d'Etiòpia, hi ha una zona, un estat federat o un espai federat dintre d'Etiòpia que decideix fer una consulta, unes eleccions sense el permís de l'estat gran, diguéssim. I a partir d'aquí Etiòpia entra, el president decideix intervenir militarment a la zona, i casualment el que crea l'atenció, Gabriela, és que el president és el que rep el Nobel de la Pau ara fa un any, precisament per pacificar la zona, per trobar vies alternatives. Sí. A veure, si ho mires així en plan tuit, és el Premi Nobel del 2019 declara la guerra a una regió del seu país. A una regió del seu país. El que passa que el rerefons és molt ampli, no? Però que crida l'atenció sobretot a aquest fet, no? Que clar, normalment el Premi Nobel de la Pau es dona a persones que no només han tingut una trajectòria, sinó que se suposa que la tindran, no? Però, en fi, el que sí que és molt important, encara que nosaltres no estiguem tots amb el tema de Covid i aquestes coses, i és normal, no? Perquè és a l'angle local de les coses, però és un conflicte molt important, no? Perquè amenaça la zona aquesta, no? La banya d'Àfrica, que es diu, no? Cuerno d'Àfrica. I pot desencadenar en una guerra civil, realment, eh? I ara mateix ja és una crisi humanitària, és a dir, hi ha 50.000 persones d'aquesta regió que ja s'han desplaçat al Sudan, que juntament amb les 100.000 persones que ja estan al Sudan, que provenen d'Eritrea, doncs clar, estan creant allà com un camp de refugiats que s'està confirmant, segons Nacions Unides, que pot haver un desplaçament de prop d'1 milió de persones en el proper mes, amb la qual cosa ja fa preveure una crisi humanitària important. El rerefons de tot això, el Rafa també ens ho explicarà, però el rerefons és un conflicte polític, un conflicte ètnic, no? Vull dir, per un cantó hem de reconèixer que el Front d'Alliberament de Tigray era abans un partit que diguéssim, era com homogeni, que governava tot Etiòpia, tot i ser d'una part. Llavors va venir l'Abiy Ahmed, el que li han donat el Premi Nobel de la Pau el 2019, i el president, i va intentar fer net, perquè hi havia moltes acusacions de corrupció i de vulneració dels drets humans, i va fer una reforma política i va crear un partit, curiosament es diu Partit de la Prosperitat. De la Prosperitat, i les sigles són PP, i llavors aquest partit va intentar aglutinar el que era la majoria d'ètnies, sobretot perquè hi ha molts grups ètnics, i va també carregar-se els principals líders del Front d'Alliberament etiòpic, els líders claus, amb la qual cosa va fer un trencament. Això va fer que tingués una oposició dintre, una oposició molt forta, que havia tingut molt de domini durant molt de temps en el país, i que ha desencadenat amb aquesta, li diuen, rebels, les autoritats rebels, però que diguéssim no són les autoritats que allà governen, amb la qual cosa és un conflicte entre l'estat central i el federal, seria una mica... Sí, agafant una miqueta el fil del que tu deies, el sistema polític d'Etiòpia sempre s'ha anomenat un federalisme ètnic, perquè són diferents, més o menys coincideixen les regions d'Etiòpia amb les ètnies que hi havia en el país. Però clar, aquí des del punt de vista geoestratègic és molt important. Has parlat d'Eritrea i evidentment aquí hi ha un conflicte perquè tot el que és aquesta regió de Tigray està com una mena de sandvitx entre el que seria Eritrea i Etiòpia, i queden en minoria, i evidentment el que no està confirmat, perquè la informació ara és molt difícil d'arribar-hi sobre el terreny des del punt de vista periodístic, però sembla ser que hi ha hagut fins i tot atacs de drons en aquesta regió que provindrien aquests drons i fins i tot cert armament de tot el que serien els Emirats Àrabs, perquè des del punt de vista geoestratègic, com deien, la banya d'Àfrica és molt important, perquè estem parlant de l'estret que al cap i a la fi va cap a el pas, diguéssim, de totes les mercaderies que ve de l'Àsia fins a la mar Mediterrània. I aquí hi ha un factor també molt important, que és la Xina, perquè no oblidem que a Etiòpia és molt important tot el que és l'exportació, l'agricultura en general i sobretot el cafè, però també una infraestructura que ja vam parlar aquí un cop ja fa temps, que és aquesta gran empresa del Renaixement,
que evidentment a Egipte està, doncs, que no li agrada gens perquè és una mena d'aixeta que es crearà a Etiòpia, que és un dels grans projectes que ha continuat l'actual president i Premi Nobel, que sí que és veritat que va començar amb molt bon peu, perquè fins i tot va donar amnisties als seus opositors polítics, però això va durar poc. I jo, evidentment salvant totes les distàncies, hi ha hagut altres casos de mandataris que han rebut el Premi Nobel, el mateix Obama. Obama, sí. Doncs ha estat molt discutit. I en aquest cas se li va donar pel fet de la pau amb Eritrea. I el problema ara també és tot el tema de moviment, diguéssim, com passa sempre quan comencen alguns conflictes, és tot aquest tema d'expulsió. Civils. Efectivament, que són els que més pateixen. Això s'ha de sumar amb el tema de la pandèmia, de la Covid, i amb una situació complicada, perquè evidentment les eleccions que hi va haver en aquesta regió, on va guanyar avassaladorament el partit que hi ha allà d'aquesta minoria ètnica que són els Tigray, no és reconegut pel govern central, perquè el president, l'Abiy Ahmed, el que vol sembla ser recentralitzar una miqueta tot el que és el país, creant aquesta consciència nacional partint de la capital d'Addis Abeba. I clar, és una zona ja bastant tocada, i feia referència jo abans al tema de la gran infraestructura de la presa del Renaixement, perquè si bé l'està construint una empresa italiana, que recordo que Etiòpia és un d'aquests grans imperis que hi ha hagut a l'Àfrica que pràcticament mai ha estat colonitzat, tret d'uns petits anys durant la Segona Guerra Mundial per part d'Itàlia. Però si bé Itàlia, hi ha una empresa italiana que està construint, doncs el capital que hi ha darrere és de capital xinès. I això ha afegit al país al costat, que és Djibouti, que és realment el que dona al mar, d'aquest estret que parlàvem abans, doncs els Estats Units està molt a la guait en connivència amb tots aquests països àrabs del Golf Pèrsic per mirar d'aturar la influència que té la Xina en tota aquesta zona. I, evidentment, l'esclat d'aquest conflicte provocaria un terrabastall a tot l'entorn, que no sé fins a quin punt això ni a la Xina ni als Estats Units, evidentment, els hi pot interessar. També ja han començat a sortir també el New York Times, que publicava que hi ha testimonis que hi ha hagut violacions, assassinats, vull dir, per part dels que fugen cap al Sudan, però que es veu que també dintre el front aquest d'alliberament també ha fet la purga amb tots els que no eren de la seva ètnia i que estaven allà a la capital, també que ho ha denunciat Amnistia Internacional, també de vulneració de drets humans, és a dir, que és aquelles coses que d'aquí un mes veurem que direm, ostres, com no ho havíem vist, no? Sí, com pot ser, i ja està passant ara, vull dir, en una societat tecnològicament que estem tots connectats, és a dir, És interessant això que dius, Gabriela, perquè evidentment hi ha molta manca d'informació sobre el terreny. No hi ha internet. Però quan comentaves aquest tema de l'article sí que és veritat que n'han sortit alguns que parlaven fins i tot de matances amb matxet, que jo crec que a tots ens ha vingut al cap doncs allò que s'ha anomenat la guerra africana, que és la del Congo, totes aquelles matances que es van fer sense arribar evidentment a aquest punt, però sí que entre desplaçaments i matances és una zona ja molt delicada com perquè hi hagi aquestes actuacions militars per part d'un Premi Nobel. Això s'ha de subratllar. De totes maneres, no s'han brut a les mans els militars directes del govern, sinó milícies normalment rebels que estan al servei del govern, és a dir, i estan en contra dels altres que són les, diguéssim, autoritats rebels del país, el front aquest d'alliberament, no? Vull dir que, com sempre, llavors entra el moment aquest dels mercenaris, un clàssic també, que allà a l'Àfrica té tota una literatura i una història molt forta, vull dir que s'haurà d'estar pendent, però sí que l'amenaça de la guerra civil hi és, però la crisi humanitària ja la tenim, en aquest sentit. Milícies que ja n'hem parlat altres vegades, que fan servir, diguéssim, els grans imperis, tant als Estats Units, els van fer servir, evidentment, com Rússia, a través d'una empresa que es deia Wagner, que també feia incursions i no es tacava les mans. Jo no tinc res a veure de manera directa, però tot i que indirectament ja sabíem que les finançava i les armava. Les guerres del segle XXI es fan de manera indirecta. Les proxy wars, guerres per delegació. Aquesta és una del conflicte que ens seguirem parlant precisament perquè aquesta presa al Renaixement, que també n'havíem parlat, que demostres aquí hi haurà moviment a la zona, sembla que el moviment comença a moure's. Una altra de les coses que volíem posar sobre la taula i que n'hem sentit parlar aquests dies és l'aprovació de la llei d'avortament a l'Argentina. El Congrés ha aprovat una llei de l'avortament que va rebutjar fa 2 anys, ara falta que passi cap al Senat,
un moviment feminista molt potent, que ja l'hem vist en diferents... també l'hem vist a Xile, amb tota la revolta que hi va haver, com neix a partir d'una sèrie de moviments socials, i en aquí passa el mateix. Per què és tan... o quina és la importància d'un avenç d'una llei tan avançada, un país com Argentina, a més, sí, Argentina, on l'Església és tan poderosa també, no? És tan poderosa, però alhora Argentina sempre s'ha emmirallat molt el que és el continent europeu, ja des de fa segles, no? Sempre s'ha dit que la capital, Buenos Aires, era una mena de petit París, no? O una ciutat molt europea. De fet, si vas de viatge, o això ho notes, hi ha determinades zones que recorden París, o fins i tot zones de Barcelona, i ells, com sempre miraven cap a Europa, i clar, tenen aquest punt d'una llei que, si es compara, sobretot amb la legislació en el cas de l'avortament de països europeus, perquè fins i tot fa relativament poc, també Irlanda, que havia quedat una miqueta al marge, i la Unió Europea doncs, havia dit que s'havia, diguéssim, d'harmonitzar respecte a aquest tema, doncs finalment ho ha fet un país també profundament catòlic. I en el cas d'Argentina també ho és, recordem que el papa actual doncs, és argentí, i sí que és veritat que hi ha una polarització. No només a Argentina, en general és un tema que quan es toca doncs, polaritza força les societats, però sí que la part, diguéssim, que està a favor d'aquest canvi de la llei, d'aquesta interrupció voluntària de l'embaràs, que no sigui considerat com un fet, diguéssim, punible per a la dona, i sobretot per al tema de les morts que provoca la pràctica d'aquests avortaments il·legals, doncs seria un pas endavant. Sí que és veritat que podia ser també una mena de llança a tot el que és Llatinoamèrica, perquè la majoria de països també en aquest punt estan molt endarrerits, tret potser crec recordar de Cuba, i no sé si era l'Uruguai, que tenen legislacions força avançades en aquest tema, doncs el país que sovint ha estat capdavanter en polítiques socials i que s'ha emmirallat a Europa, com és Argentina, doncs era com un atac en l'expedient. Ara la llei ha de passar al Senat i ja veurem si es repeteix el que va passar doncs l'última vegada, o si realment sembla ser que podria sortir endavant, però això sí, encara que tirés endavant, això ho veurem, és probable que sigui el 29 o 30 de desembre, no deixa de ser una problemàtica que està molt dividida a la societat, perquè encara que aconseguís tirar endavant, probablement seria per 3, 4, 5, 6 vots, o sigui que la divisió està... La diferència fa 2 anys és que el Senat no es votarà en bloc, és a dir, no es votarà per partit, com a partit, com es va fer fa 2 anys, no? I com s'ha fet ara al Congrés, sinó que serà allò que diuen, no?, la lliure consciència, la qual cosa pot haver-hi tant d'un com d'un altre, no? El que passa que això, mira, només que fessin un referèndum, tots els argentins que hi ha a Barcelona i a tota Europa poguessin votar, jo crec que no la llei de l'avortament, sinó la llei que despenalitza l'avortament, perquè no és que sigui una llei perquè la gent avorti, és a dir, per posar una mirada de gènere, però està clar que qualsevol persona que hagi anat a un país, diguéssim, i pugui veure la perspectiva de l'evolució, és una cosa que ara ningú es planteja aquí, no? El tema de l'avortament o el tema del divorci, o mira, l'eutanàsia que s'acaba d'aprovar, el que ha costat, no? Però que d'aquí 10 anys tothom ho veurà com una cosa normal, perquè fer una llei és fer un marc perquè tothom hi càpiga. Tu pots exercir o no una llei. La llei marca la llibertat i tu pots exercir aquesta llibertat o no. Ningú està obligant a avortar ningú. S'està despenalitzant que hi hagin dones que puguin interrompre voluntàriament el seu embaràs, que puguin avortar. I ara estava veient imatges i allò, el cuento de la criada, nosaltres posant allò, puta madre, no sé què. Dius, home, menys mal que la Marea Verde com a mínim ha arrencat la cosa i sembla ser que sí que es podrà aprovar. Però que ho mires en perspectiva i costa, no?, entendre, però sí que és veritat, no?, l'arrelament, no?, de la religió i les creences. Però és com tot, tu pots tenir creences, però has de tenir un marc de llibertat com perquè tothom pugui, no?, aplicar-les. En aquest sentit també el que, bueno, hi havia el diari Clarín, per exemple, publicava que ja ho tenen, fan una mica en plan senat americà, no? Ja tenen tothom controlat i deien això, no?, que dels 71 senadors que hi ha, perquè hi ha un que està apartat per corrupció, doncs 36 tenen intenció de donar-hi suport, 36, i 34, 2 menys, doncs estan en contra. I llavors aquí està la cosa, no? Hi ha una encara que no sap si votarà o no. Val?
amb la qual cosa, imagineu-vos la pressió per aquesta dona, no? Però, vull dir, el que passa, la majoria de senadors són del govern, és a dir, recordem que fa 2 anys va ser una iniciativa ciutadana, i aquesta vegada... de proposta de govern. Sí, proposta perquè va guanyar les eleccions, entre altres coses, perquè portava aquesta proposta d'això, de despenalitzar l'avortament, no? I clar, vull dir, ara ho porta el president, no? Se suposa que els senadors del partit del president doncs no li faran el llit, però clar, això mai se sap. Un president que s'ha afanyat a deixar ben clar que ell és catòlic, evidentment, i que això no és un atac, evidentment, ell com a catòlic no ho veu com un atac, sinó precisament per mirar d'evitar les morts d'aquestes dones que avorten de manera il·legal. Perquè aquí per sobre està surant també un tema important, que són els feminicidis, que a tot el món, però sobretot a l'àrea de Llatinoamèrica, bueno, són unes xifres espectaculars. Ho dic respecte, ara hem estat parlant de la marea verda, allò de l'esperança, i en canvi la marea celeste, que seria contrària a tot el tema de l'aprovació d'aquesta llei, jo crec que hauria de fer una reflexió també en defensar els drets dels no nats. I de les dones que estan morint en quiròfans clandestins. Tots els feminicidis que hi ha són dones que ja estan aquí vivint i que estan morint. Però també m'agradaria recordar que està molt bé i seria un avenç que s'aprovés aquesta llei, però també recordem l'oportunisme polític, perquè si bé en l'actualitat s'ha tirat endavant pel govern que està encapçalant a Argentina, jo vull recordar que la Cristina Fernández de Kirchner en el seu moment va apartar totalment aquest debat perquè sabia que li podia passar factura en el seu moment. Per tant, també l'oportunitat política aquí és molt important, tot i que després ens pengem la medalla. No, clar, el tema del feminisme i sobretot a Llatinoamèrica està molt emergent i vull dir, jo crec que després de l'Argentina vindran altres països llatinoamericans que vindran a la cua i és evident, no? I aquí s'haurà de veure el paper de l'Església Catòlica, com se sap organitzar al voltant d'aquests moviments, no? Que defensen doncs, una educació sexual i la preventiva per evitar l'avortament, aquelles coses, bla, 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 que després no solucionen la cosa per allò mateix que deia. Vull dir, tu tens l'opció, no tens per què fer-ho. Si tu creus que no ho has de fer, no ho fas, però que qui vulgui fer-ho tingui l'opció de fer-ho, no? És a dir, llibertat, i tu l'exerceixes o no. I jo crec que això serà, si tira endavant, doncs serà un efecte dòmino per tota la zona. Vull dir, això segur. Tant de bo, imaginar... tant de bo, per exemple, Xile i d'altres països, que jo ho veig més complicat, com per exemple Brasil en l'actualitat. És que m'estava imaginant a Brasil, perquè Brasil té un problema demogràfic bastant important i sobretot té un nivell d'embarassos no desitjats en noies joves molt alt. El marc polític, però, a Brasil ara mateix, diguéssim que l'oportunisme polític no aniria cap en aquesta direcció, de moment, ja ho veurem. Perquè tampoc pensàvem que Xile pogués fer aquests avenços, no avenços, aquest canvi social tan radical i bé que Bé, darrere hi ha una pressió ciutadana molt forta. Anem cap a Europa, anem cap a Europa perquè recordem que l'1 de gener hi havia la desconnexió, anunciada aquesta desconnexió entre la Gran Bretanya i la Unió Europea. A última hora, ara mateix s'estan celebrant converses, no sé si a diari, però pràcticament veiem reunions entre Boris Johnson i representants de la Unió Europea per intentar desbloquejar els punts conflictius que hi ha i intentar trobar un acord per poder fer aquesta desconnexió amb les màximes condicions positives que sigui per les dues bandes. Un dels problemes principals sembla que és la pesca, un dels esculls, no sé si... Sí, el que passa que jo crec que en el tema del Brexit és la cosa més gafe de totes les tertúlies que anem fent, perquè és allò que diuen no trepitjar, perquè quantes vegades han canviat, quantes vegades han fet una disposició transitòria i quantes vegades han barrejat tot, no? Però avui mateix, no? Al canal de la Mànegas hi ha unes cues de camions impressionant, no? I també és això, per la barreja de que s'acaba el termini del Brexit i que ara la Covid, doncs la Gran Bretanya té una soca de Covid molt bèstia, infecciosa, més infecciosa, una nova soca i tal, i tanquem les fronteres, i allà hi ha un d'allòs, no? Que vull dir, la pesca, vale, sí, però que és la pesca. La pesca era el problema que hi havia abans que hi hagués tots aquests problemes. Exacte, llavors és a dir, és com dius, és que realment el Boris Johnson aquest que té cara com d'acudit, realment és com, no sé, ja que neixen estrellats, que hi havia una sèrie a la meva època que és molt boomer, però que és allò que no, vull dir, feia com riure perquè no li sortia res bé.
I aquest bon home va tenir la gran idea de dir ei, que no hi haurà acord, no? Fa una setmana. Llavors, tots els britànics, als supermercats, a comprar productes europeus perquè saben que si el 31 no hi ha acord, doncs, clar, s'encariran, no n'hi hauran, i llavors què passa? Que hi ha unes cues en els súpers que es veu que la gent en prestatgeries, però com si vingués aquí, doncs no sé, vull dir, la tercera guerra d'una cosa, en plan que no hi ha productes, s'ha esgotat el vi francès, s'ha esgotat el jabugo, bueno, en fi, i moltes altres coses, però vull dir que què passa? Que entre que no poden proveir-se perquè el canal de la Mànega està tancat pel tema de la Covid i que ja portava un mes amb cues i cues de camions, i recordem que és una zona que hi passen 4 milions de camions, entre allà i l'Eurostar, 4 milions pel port de Dover, 4 milions de camions a l'any per anar vestint, doncs allà hi ha ara que sembla la Jonquera en època guapa, allò, i a més, doncs, fronteres tancades amb la resta de la Unió Europea pel tema de la Covid. És a dir, aquest pobre home, és que, de veritat, no sé, que es dediqui a una altra cosa, perquè... No l'han pagat. No l'han pagat. No. No l'han pagat al moment. No, és que porta ja un anyet així, d'una darrere l'altra. Vull dir que allò de la pesca, sí, és un greu problema, però ara mateix els britànics estan comprant, com a bojos, productes europeus. I les empreses britàniques abastint-se de productes europeus perquè saben que d'aquí 15 dies pot ser que valguin el triple o que no n'hi hagin, i això parlem des de recanvi del sector automobilístic fins a industrial, i tot es veu que hi ha una paperassa i hi ha un caos en els controls duaners que fa que tot sigui com molt més lent. Però això ja porta un mes, i ara s'ha afegit amb que han tancat les fronteres, 48 hores ha tancat França, el Macron, que com que ara li ha agafat la Covid està molt conscienciat, doncs a dir, 48 hores que no entra cap camió a França. Doncs allà estan, els camioners. Vull dir... Sí que és veritat que ara, evidentment, és un caos, tot això, però també és cert que s'està negociant tot el tema de la pesca en paral·lel. Sí, és negociació. Clar, hi ha de ser un bloc contra un altre bloc, en aquest cas és el Regne Unit, no? O Anglaterra. Sí que és veritat que arran del tot el tema del Brexit, el tema de la pesca és molt important, perquè clar, allà hi van a pescar molts vaixells i la flota pesquera espanyola és una de les més importants i una de les més importants de la Unió Europea. L'altre dia, per exemple, hi feien una entrevista al ministre d'Agricultura i de Pesca i deien que es van passar moltes hores in extremis negociant i que no havien arribat a un acord. Per tant, la cosa probablement s'allargarà al mes de gener i febrer. Però jo he vist aquí una mena de moviments de fitxes, de dominó, perquè mentre estava passant tot això de la pesca, doncs fa pocs dies, no sé si se'n recordeu, potser un parell o 3 de dies, el primer ministre del Marroc, El Othmani, crec que es diu, comentava que per ell, pel Marroc, Ceuta i Melilla tenien la mateixa consideració que el Sàhara Occidental, que també en vam parlar aquí alguns dies. I recordeu que tota la part de la costa del Sàhara Occidental és molt important des del punt de vista pesquer, tot el pop pràcticament que arriba aquí, que també ho comentàvem l'altre dia, ve d'aquella zona. O sigui, és des del punt de vista geoestratègic molt intel·ligent, perquè quan veus el teu adversari afeblit, a sobre també li deixes anar un senyal com dient, ei, que estic aquí i atenció a la propera negociació que es faci, no en el nord d'Anglaterra, sinó cap al sud, que vegis que jo també puc estirar la corda, no només amb el tema de migrants, sinó també en el tema pesquer, i tu tens les de perdre, referint-se en aquest cas al Regne d'Espanya, que no pot negociar de manera unilateral, sinó que sembla que ho ha de fer en bloc en tot el que és, ara podem dir, l'Europa continental. Mentre el Marroc no demani un referèndum d'autodeterminació per Ceuta i Melilla, no hi haurà problema. És una altra manera de pressionar. Exacte. I arribem al final, però volia fer un apunt del tema del Líban, perquè Rafa em van parlar de l'explosió que hi va haver al port del Líban, a Beirut, al port de Beirut, que va causar tot el que va causar, que a més es parlava de que entre la Covid, aquesta explosió al Líban, aquelles primaveres àrabs que hi havia hagut i que també les revoltes socials que hi havia al Líban havien perdut aquesta energia. Bueno, l'havien perdut perquè és que havien topat com el Boris Johnson amb una paret impossible de tirar endavant. Clar, la situació del Líban a l'actualitat és realment, no sé si, clar, sempre ha estat molt complicada, però no parlaria d'estat fallit, evidentment, però des del punt de vista polític, si abans parlaven d'Etiòpia com un federalisme ètnic, no sé si el tipus de govern que té el Líban és com una mena de federalisme religiós, perquè està tot
repartit en funció de les creences religioses. Una manera de repartir-ho que es va fer doncs, ja fa molts anys quan va esdevenir un país independent. I clar, les proporcions han canviat molt des d'aquell moment. El que passa que hi ha molts interessos creats. També tenim per allà les milícies armades de Hezbollah, que això també és molt important, i que fins i tot molts conciutadans libanesos estan d'acord que això s'ha de desarmar, segons els últims acords que hi va haver, però independentment de tot això, la situació social, econòmica, el deute que té el país, el Líban, pràcticament no es pot retornar. I, clar, afegit a tot això, la situació del país veí de Síria, amb tots els moviments de migrants que hi ha hagut al país i que ha hagut d'acollir milions de migrants. I que han de tornar, diguéssim. Doncs, clar, tot això es va sumant i això afegim l'explosió darrere de la que també en vam parlar i, clar, és una situació realment molt complicada. Una explosió que, per cert, estan 3 imputats, el president del govern i 3 dels seus ministres, tot i que no estaven quan va haver-hi l'explosió, perquè recordem que va dimitir el govern en bloc. Per què? Doncs perquè els ministres nous havien estat ministres d'Obres Públiques i d'Economia durant l'etapa en què estava doncs, això, no? El nitrat aquest demoni allà emmagatzemats, és a dir, són els que van decidir emmagatzemar allò. És a dir, aquests estan imputats. I una notícia important també d'ahir és que ja s'ha aixecat el secret, diguéssim, bancari dels fons públics a partir d'ara. Una condició que demanaven per donar-li, diguéssim, que rebre ajuda externa i finançament extern de la Unió Europea i tal, com altres països doncs deien que no podien donar diners fins que no s'obrís això. Per què? Doncs perquè ha florit el tema de la corrupció, és a dir, que a partir de dilluns ja es pot saber com està el tema del secret bancari dels fons públics. Aquí ha pressionat molt, abans ha sortit Macron, que vol fer una mica de bandera de dir jo sóc aquí, no només és Alemanya la que porta la veu cantant de tota la Unió Europea, sinó sobretot en aquella zona, per temes, evidentment, del passat colonial, sí que es fa sentir molt el Macron. I vull recordar que també hi ha una força d'intervenció també en tota la zona i sobretot que hi ha també soldats espanyols, això no ho oblidem, perquè de vegades aquestes missions que anomenem eufemísticament de pau, doncs Espanya també hi participa i es va aprovar ara fa pocs dies la quantitat, que són 1.176 milions per a totes aquestes enviaments de soldats a diferents parts del món, que serà pràcticament el mateix pressupost, diguéssim, que el del 2020, es farà l'any que ve, però així com d'altres destacaments han baixat en segons quins països, els que han pujat de manera considerable per part de tropes espanyoles que aniran i estaran allà és el Mali. Fixeu-vos que aquí també França va marcant una miqueta el peu en aquest sentit a la Unió Europea, i el Líban, on el que és l'estat espanyol pujarà un 36% de la presència de soldats, que això normalment queda arraconat a les notícies perquè ara en moments difícils des del punt de vista econòmic no queda bé dir que gastaràs diners per enviar evidentment fora. Doncs, Rafa, Gabriela, gràcies una vegada més. Bon Nadal. Per venir fins aquí. Bon Nadal, bones festes. Igualment, bones festes. Que vagi tot molt bé. Adéu. Anem a conèixer una realitat que hem conegut avui, és que una de les loteries d'aquí de Badalona ha tingut un dels números premiats en el sorteig. Ha tingut, i en moltes de les seves sèries les ha hagut de tornar perquè, com que estava tancat, no les ha pogut vendre. Aquest, Toni, és el número del